realitzen en una edició o en una futura edició. Per això té sentit que estiguin aquí en el centre de documentació. Però sobretot en aquest cas ens interessava molt posar-ho en relació amb l'Arxiu Javelina, perquè és un projecte que nosaltres estem plantejant i amb l'exposició que hem fet en els marges es veia molt clar, estem plantejant per posar en relació els artistes del territori, però també els espais, els projectes, les entitats que treballen en art contemporani al territori. Aquesta sèrie de dibuixos de l'Anna García Pineda, aquest mateix títol que ella ens ha proposat, que és el col·locat només un color, si no és un sol color, són molts més colors. De fet, en el marc d'aquesta exposició farem també un taller que porta el títol una mica més enllà, que diu tots els colors són col·locats. Soc el Lucas Quevedo, el director de l'Arxiu de Roixell, i el que us vinc a presentar jo és el projecte de residència, el nostre arxiu, i dues propostes, una que neix a l'arxiu i una altra que aprofita l'arxiu per continuar-la, però no tan sols són aquestes dues, no? Sinó que hem tingut altres projectes, entre el públic en veig algun, per exemple, alguna. I bueno, bàsicament va començar com una pràctica molt tècnica de documentar la imatge del poder, més concretament els retrats de polítics que hi ha a les sales de plens de tot Catalunya, i a partir d'aquí doncs, anar confeccionant un arxiu de més de 400 imatges, i a partir d'aquest arxiu el que faig és doncs, anar desenvolupant diferents conceptes, anar estudiant doncs, diferents funcions o sigui, com utilitzar el poder d'aquestes imatges. Com començar fent aquesta ficció de què passaria si arribés un marcià a Tàrrega, no? Com l'atendríem, no? I quin tipus de manual hauríem de tindre per rebre. Decir que el título de la exposición lo dice todo respecto a las cuatro películas que están, que tratan de eso, de la violencia representada, sobre todo las violencias a las que estamos tan acostumbrados y acostumbradas que ya no percibimos como tales, las hemos incorporado, las hemos normalizado, y también a la propia violencia de la representación. El sistema de representación es un sistema político y es un sistema de ejercicio de la violencia. Muy especialmente si eres mujer, estás racializado o eres de pobre y clase trabajadora, ¿no? Ahí se encuentra.